com cada dilluns, ja és el mateix de sempre, venir aquí a l'Ajuntament a fer la pitada que es fa sempre, la xiulada, per tal de que, bueno, ens escolti algun dia per fer negociacions, entaular-nos, posar-nos en una taula i parlar-ne. El dia d'avui encara estem igual, no ha passat res, sí que, bueno, per el tema de l'Ajuntament, el que ens estan fent, per exemple, és directament ja el nostre cap, el nostre superior, ens ha plantejat uns tipus de quadrants, però que contínuament ja no és que vulnerin el conveni, simplement no és que ho vulnera, sinó és que, a més, encara és més dictatorial de lo que podria ser o de lo que és. No estem d'acord, és una cosa que no... Nosaltres, tota la plantilla, com hem estat aquí avui, tothom, tots els de la plantilla, excepte els que estan treballant, tots estan aquí. Demanem disculpes per si s'han fet alguna cosa que pugui, bueno, molestar amb alguna persona, en concret algun ciutadà d'Olot, perquè, bueno, nosaltres tenim tot el dret per fer-ho, igual que tothom té dret a manifestar-se, pel que sigui convenient. Però, bueno, en vista de lo que hi ha, el que és el sindicat, el CESIF, que és el que tenim al darrere, conjuntament hem realitzat un acte, un document, el qual hem portat a registrar a l'Ajuntament, perquè se'n donin compte, ja siguin els regidors, l'alcalde i tota la gent que està treballant aquí a la Casa Gran, a l'Ajuntament d'Olot, del que està passant. No sé si directament o indirectament ho saben, ara d'aquesta manera sí que fa constància per registre, també li hem anat a portar directament a l'alcaldia, que s'informi i que vegi realment el que volem i el que hi ha, que són els drets que ens pertoquen. En principi és el document el qual exposa que a partir d'ara queden informats del que hi ha, que es posin en contacte amb nosaltres per negociar el que faci falta, que si no és així ja anem per l'altra via, que és la via judicial. Al veure que no hi hagi negociacions o no hi hagi contactes, a la que hi hagi uns dies que no hi hagi res, doncs anem endavant.